Em dic Aleix García Vidal, tinc 28 anys, ja portava anys sense fer res, no m'adaptava molt bé i aquí porto des de l'any 2015, estic molt a gust. Abans no sabia tant d'informàtica i ara el que estem fent és càlcul, que me costava i ara, mira. Pues a mi m'agrada molt el futbol, molt l'esport en general, la música, els selfies, de tot una mica. Soc Anna Maria, tinc 57 anys, vinc aquí al Club Social i m'he millorat el poder comunicar-me. M'agrada molt la història de l'art, sobretot la cuina, i jo m'ho passo molt bé, de veritat. I a mi m'encantaria ser metge i sobretot neurocirurgia. La CIT, amb la col·laboració de la Fundació Privada de Can Gelabert, van crear el 2012 l'Espai Social, dirigit a persones majors d'edat amb intel·ligència límit o discapacitat intel·lectual lleugera, on l'aprenentatge i el lleure s'interrelaciona per potenciar les seves capacitats i la seva autonomia personal i social. A l'espai social acudeixen persones amb intel·ligència límit, les quals per diverses circumstàncies no poden accedir al món laboral o tenen molts espais de temps lliure, i el que els oferim aquí a l'espai social és un lloc on interrelacionar-se entre iguals, on fer un grup d'amistat, sentin aquest benestar pel fet de sentir-se en el seu grup de referència i sobretot incrementar la seva autoestima. M'encanta viatjar per connectar amb persones a tot el món. El Club Social Can Gelabert és un espai que combina formació i lleure a través dels tallers setmanals que es realitzen en horari de matí i tarda. L'objectiu és oferir educació i lleure, promoure l'autonomia personal i fomentar la participació i l'intercanvi social. Per altra banda, el Club Divertiment ACIT és un servei de lleure on trobar un grup d'amics i amigues amb els qui sortir i realitzar activitats a Barcelona els caps de setmana. Fomenta la iniciativa i l'autonomia dels usuaris a l'hora d'escollir i realitzar activitats lúdiques, així com els coneixements sobre la xarxa de recursos i ofertes d'oci de la ciutat de Barcelona. Mira'm. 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 «25 anys fent visibles les persones amb intel·ligència límit».